És que me'n fa només que l'escalopa, col·lega. Mireu. Us presento el meu amic de Girona. Nascut entre Blanes i Cadaqués. Abans de comprar-me la mandanga, us hauria d'explicar una cosa. Ha vingut el vostre amic a portar això. Quin amic? Era el boig de la ciutat. Ah, hòstia, el Said. Què vol dir això? Això és una senyal del futur. Un futur fosc i caòtic. Heu d'evitar que passi el que aquí es descriu. Doncs al contrari, la història perdrà el fi pel que va ser creada. I es dividirà en mil possibilitats dispars. On és el Said? El Said està fent el seu camí de retrobament. Per si es perd la fi i el propòsit del vostre destí. Quan el vegueu, serà massa tard per tot. Mai no és massa tard per tornar a començar. Sí! En aquest cas, sí! Sí. Fracasseu. Ja no es podrà tornar a començar. Feliures elevació al crillon. No serà per l'excepció de ruptura, de terror, de caos musical, de canvi de rol i de motor. Habiteu, feligresos meus. Habiteu. Habiteu la mort. Ei, de persones. Tens sense cures. Perfecte. Fui a la orilla del río y vi que estaba muy sola. As you say, you come our way and drink your freedom away. Left to the wild, the rare side of man will die like them anyway. As you say, you come our way and drink your freedom away. Left to the wild, the rare side of man will die like them anyway. Hola, som els Bernardes Pussy. Un, dos, un, dos, tres, i... Bye.
Tu, perra, missió de la nit per protegir la Primis. Li hem de robar el juguetit aquest cani que s'han agafat i portar-lo amb nosaltres. I com ho vols fer, això? Donant-li el que ha vingut a buscar. Estic fatal, Sever. M'has de vigilar tota la nit. Tota la nit. Tota la nit, i no em deixis veure més, joder! La realitat és supertest. Estic fatal, Àlex. Vigila'm. Vigila'm, que no vull fer cap tonteria. Vaig a parlar amb el John. Però torna ràpid, eh? Jo em quedo aquí, mirant fixament aquest món. Ell. Fas molta la boqueria. Sí, és el que s'ha tret l'aixoga d'art del bus turístic. Què passa, Frosty? Vente aquí conmigo, ¿no? Que le estoy pidiendo el gustillo a el curro. John, si no convé que estiguis tan a prop de mi. Fas patir. ¿Patir? Te vienes un día conmigo a Badalona a ver al canasta si verá lo que es patir. Esto sí que es patir. Andate una cubata que estamos de fiesta, nen. Que és mono, la tia. Això es diu Bunker Cani i Papallón. Hòstia, la del subidón! ¡Salud! ¿Qué? ¿Cómo estás del ojo? Parece jodida la cosa, ¿eh? ¡Escolta! ¡Escolta! ¿Tú no volías recuperar a Carla? ¿Eh? ¿Sí? ¿Por qué? ¡Ay, míralo! ¡Qué gracioso!
màquines manen, tio, les màquines manen. Mira, Norm, no sé si és per la droga o què, però he reunit el valor suficient com per dir-te el que penso de tu. Crec que l'únic que t'aguanta aquí sóc jo, i que si no fos per mi, no series el nostre amic. Veus? I ni t'immutes. Sempre fas igual, tio, t'estic aquí obrint les meves entranyes i ni t'immutes. Bueno, bé, d'acord. Potser m'he passat. Us llogues al pis. Ets un tio puta mare. D'acord, Nord, d'acord. Perdona, perdona. Ho sento, m'he equivocat. Perdona. A tu m'ho passa. No sabeu lo molt que em necessiteu, fills de bagassa. Tu! Deixa'ns a nosaltres les coses importants. Andate con ojito! I tu d'on vens? D'afrontar coses dures. Pues pots continuar. I el caos. Thank you.
A mi no m'engonelleu més, banda de gilipolles. Que jo ja no sé ni por qué cojones estoy aquí. I aquí tens tu dos dimensions.